La Dolors és una guingueta a l'aire lliure als Jardins Canals Junyer, just al bell mig del port de Vallcarca. Avui som amb la Cristina, que conjuntament amb la Mireia regenten el local. Cristina, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, merci. Tu ets restauradora, et dediques a la restauració des de fa temps, a restaurants convencionals, i fa 2 anys veu decidir de dir, doncs, ens ocupem d'aquesta guingueta. Com va ser això? Com va ser aquest canvi de plans? Doncs, bueno, com bé dius, porto molts anys a la restauració, havia tingut ja 2 negocis previs i una a Gràcia, bueno, els 2 a Gràcia, de fet, i, bueno, pandèmia, de la història i tal, i vaig dir, mira, ja està. No vull més restaurants convencionals, ¿vale? Llavors sí que, bueno, soc d'aquí del barri de Gràcia de tota la vida, després m'he vingut a viure cap aquí, cap a Vallcarca, i bueno, el meu fill va aquí a la Farigola i tot, i em deien, t'has de muntar algú aquí, que no hi ha tal, mira, igual sortirà això, per què no t'ho mires, tal, i bueno, doncs sí, es van alinear els astres, vaig aconseguir traspassar l'altre local i just va sortir això, i vaig dir, doncs vinga. I com us va? Perquè aquí la Dolors és un espai, no? Primer, li diem la Dolors, però popularment es coneix com el Consolat, perquè és un edifici preciós, amb unes vistes magnífiques a la ciutat. Va ser el Consolat de Dinamarca fa temps, llavors, però es diu el Consolat, però li diem la Dolors. Qui era la Dolors? Explica'ns qui era la Dolors. Doncs la Dolors i el Joan Junyer, que era el seu marit, vivien en aquesta casa, aquest palauet fantàstic, aquí al barri. La Dolors va ser una pedagoga i una dona molt oblidada per la història, com sol passar amb totes les dones que han fet alguna cosa important a la vida. Bueno, va ser de les pioneres en organitzar guarderies de guerra pels nens, sobretot enfocades dels infants de 0 a 3 anys. Clar, els homes se n'anaven a la guerra, les fàbriques es quedaven buides, les dones havien d'anar a treballar i què faig amb els nens, no? Cosa que passa actualment, doncs llavors... Encara passa, exacte. Encara més. Doncs bueno, va començar a muntar guarderies dins de les fàbriques i bueno, va crear un model i una manera d'educar i tal, que va ser copiat per molts països i bueno, exportat internacionalment, no? Tant que, bueno, quan va arribar la guerra, ells eren republicans, marxen exiliats fora d'Espanya, passen per París, Cuba i Estats Units, i decideixen que no tornen fins que mori Franco, i efectivament, quan mor Franco tornen, i bueno, van estar vivint aquí feliçment. Tot això, o sigui, de fet, tot el jardí, tot el que és ara parc era casa seva. Clar, van morir sense tenir fills, perquè els dos estan dedicats a la seva feina, que no van tenir, però sí que van decidir que el dia que ells faltessin van cedir la casa a la Diputació de Barcelona, amb la condició que fos un equipament pel barri dedicat a la divulgació de la cultura. Llavors, bueno, va ser així, però bueno, van trigar, perquè bueno, aquestes coses també de concursos públics, no? Que es fa un concurs arquitectònic, qui fa l'obra, qui no sé què, no sé quantos. I llavors una de les altres coses que es va fer, que crec que aquí el barri va guanyar molt, es va obrir un accés pel carrer Gustavo Bécquer, que és la part de baix. I amb això l'arquitecte, que és el Carles Enric, el que volien era connectar la part de baix amb la de dalt, de Vallcarca, que sempre han sigut com, tot i ser el mateix barri, com 2 parts molt diferenciades, no? I això, bueno, a part de que els veïns ho han agraït molt, perquè havien de fer unes excursions per anar a l'altra banda, que, bueno... I, bueno, doncs aquí està. Llavors, clar, al ser una zona de pas, vulguis o no, doncs també, fet d'estar aquí al mig, tant els de dalt com els de baix acaben passant en algun moment i, bueno, és un bon spot, no? Llavors és aquesta zona de pas, però alhora també l'heu convertit en un espai de trobada, no? Espai de propostes culturals i també un espai amb molta sostenibilitat, no? Ara llegíem els Dologots, explica'ns una mica com funcioneu en aquest tema. No? Vull dir, també és el que us explicàvem abans, que el fet de ser un parc, doncs també hi ha molta gent que ve i potser no hi ha taula i volen estar prenent alguna cosa... Algun lloc del jardí. Algun lloc del parc, no? Llavors tenen coses per endur, però bueno, més enllà d'això, va la sostenibilitat també, no? Que estem en un parc, de no generar residus, nosaltres no tenim llaunes, no tenim res de plàstic, tot és vidre, i llavors vam fer això, no? Vam fer uns gots, perquè sí que és cert que al principi vam començar amb el típic got de cartró que et dona la cervesa de torn, però vam dir, això no pot ser. Un got de... Un Dologot. Dologot, escolta, és xulíssim, a més amb la seva imatge, xulíssim, amb la cara de la Dolors, guapíssima. I, bueno,
I vam fer això, el pots comprar i quedar-te'l o te'l tornem. També tenim un sistema de cupons, no? Que si tu vens amb el teu got perquè ets veí d'aquí, vens cada cap de setmana a fer-te una Coca-Cola, doncs escolta, vinc amb el meu got, com a les festes majors, no? Vinc amb el meu got, si te l'omplo de cervesa o de Coca-Cola o el que sigui, et vaig posant un segell i a la de bona consumició, per haver fet servir el del got, tens una consumició gratuïta. Doncs això està bé. Prenem nota amb això. Perquè la gent prengui consciència, no? És igual, ens han tret les bosses del súper, no que l'has de comprar la bossa, doncs el mateix. El mateix, molt bé. Llavors oferiu, o sigui, en aquest entorn de sostenibilitat oferiu fórmula, o sigui, tapes, fórmula a migdia, una mica quins són els... Sí, nosaltres obrim a les 10 del matí, fem esmorzars... Feu esmorzars també, Fem esmorzars, tenim dues fórmules, el típic cafè entrepà, o cafè croissant, o una magdalena... Un cafè exquisit, s'ha de dir. Sí, ecològic també, perquè aquí també tot el menjar que oferiu és ecològic? Bueno, és de quilòmetre zero, intentem comprar tot aquí, comprem el Quimet, que és una carnisseria d'aquí de República Argentina, el pa també, els vins i això li comprem a Verema, que està a Plaça Joanic, vull dir, també intentem generar poc CO2, no? Que tot el que arribi aquí, si ho podem portar nosaltres caminant... I promoure la proximitat, no? El comerç de proximitat. I perquè també, l'altre dia també parlàvem i dèiem, home, el millor és el boca a boca, no? Que diguis, ostres, que el Quimet, el carnisser, li digui als seus clients, ostres, la Cris de la Dolors té les nostres hamburgueses, no? Vull dir, no? És més que les xarxes i això, que també en tenim, perquè s'ha de tenir, però, bueno, escolta, és la millor publicitat, no? Al final. I és aquesta manera de fer xarxa, que és tan característica també del districte de Gràcia, que té com un teixit que a vegades pateix una mica, però amb locals com el vostre, que fomenteu aquest teixit i el comerç local. També volíem això, que Vallcarca té dues avingudes molt grans, hi ha la Riera, que és un lloc emblemàtic, Can Carol, que té l'espai relacional també. També tenim la Creueta, però que ara hem tancat per reformes, però sí que és cert que no hi ha una plaça o no hi ha un lloc així més com a Gràcia, que n'hi ha 300, no? Vull dir, és un lloc que també faltava, un lloc de trobada, no? De dir, ostres, què ens passa, no? Que ve gent, més també toquem com totes les franges horàries i de gent. Llavors, pel matí hi ha les mares que estan de baixa amb el bebè, la gent jubilada, els que venen de fer un taller Can Carol de no sé què, venen aquí a esmorzar o a dinar o a fer el vermut, o a la tarda quan surten tots, a les escoles que hi ha aquí, la Farigola, el Montseny, també venen a vegades al Sadako, no? Aquí baix també hi ha una guarderia, venen tots aquí, no? També és un lloc que pots venir amb els nens. A punt de trobada. Bueno, i perquè vens aquí amb nens i no hi ha cotxes, no hi ha... O sigui, que vagin a donar la volta i surtin, és complicat, saps? A més, estan aquí, tots controlats, corren per aquí, bueno... Com a mare, jo que soc mare, també és una fantasia, no? La veritat és que sí. També. Per tant, estem en aquest entorn privilegiat que crea comunitat, que és espai de trobada i que és com la plaça de Vallcarca, no? Podem dir, és el punt de trobada de Vallcarca. Jo crec que és el que volia generar una mica. Intergeneracional, a més. I que a sobre, això, que ve un veí i tal, i es troba amb l'altre veí, i llavors hi ha gent que acaba seient junt, que no passa res, seu aquí amb nosaltres, no? I això és superxulo, al final és com... Un espai de comunitat, que bé. Doncs ja per acabar, Cristina, ens agradaria que compartissis un desig amb nosaltres. Bueno, jo crec que el meu desig, que bàsicament pensés un, però bueno, jo crec que és primordial que espais d'aquest tipus puguin mantenir i sobretot que proliferin o que en surtin més i que sobretot que es mantinguin, no? Que a vegades, clar, són coses que són públiques, són licitacions i pot sortir qualsevol, no? Però vull dir que... En aquest cas no, perquè està preservat, no? La memòria de la... Sí, però vull dir que sigui de gent del barri per gent del barri, no? Vull dir que ja Barcelona està prou... s'està tornant... Transformant molt ràpidament. I a vegades, malauradament, molt destinat al turisme, no? Que aquí estarà a favor, no? Jo no gaire, però bueno, s'ha de mantenir que la gent d'aquí puguem tindre els nostres espais i disfrutar-los. Els nostres espais de trobada i gaudir-ne. Sí. Doncs amb aquest desig que compartim, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Cristina. A vosaltres. I fins aviat.